Guardeu-se la data. El proper 12 d'agost de 2026, cap a les 8:30 de la vesprada, hi haurà un eclipsi total i el veurem des de la Comunitat Valenciana. A més, aquest eclipsi encetarà una tríada d'eclipsis solars consecutius visibles des del territori espanyol. Aquesta tríada l'anomenem el trio ibèric d'eclipsis i tindrà lloc als anys 2026, 2027 i 2028. Els primers dos eclipsis, els de 2027, 26 i 27, seran totals, però només el primer d'ells es veurà total des de la Comunitat Valenciana. El tercer eclipsi, el de 2028, tindrà lloc a l'hivern i serà anular. Com és possible que un mateix eclipsi es veja com a total des d'un territori i com a parcial des d'un altre? No són iguals tots els eclipsis? Acompanyeu-nos en aquest vídeo a l'Aula del Cel de l'Observatori Astronòmic de la Universitat de València, on, junt amb el Cefire d'Innovació Educativa, s'endinsarem en el món dels eclipsis, en aquest joc d'ombres, i tractarem de donar resposta a aquesta i altres preguntes. A més, aquest eclipsi pot ser l'eclipsi de les nostres vides. No es veia un eclipsi total a la península Ibèrica des del 1905 i haurem d'esperar al 2053 per a tornar a veure'n un altre. Però això ja no serà visible des de la Comunitat Valenciana. Per al proper eclipsi visible des de la Comunitat Valenciana haurem d'esperar al 2113. I no serà un eclipsi total, serà un eclipsi anular. En els últims 5.000 anys hi ha hagut més d'11.000 eclipsis totals. Això fa una mitja de més de 2 eclipsis a l'any. Això ens pot enganyar, ens pot portar a pensar que una cosa que passa tots els anys més de 2 vegades tampoc és tan extraordinària. Però veurem que això està molt lluny de la realitat. Cada eclipsi és diferent i es veu des d'un lloc diferent de la Terra. Això significa que si mai em menege de la meva ciutat, és possible que no vegi un eclipsi en tota la meva vida. A més d'infreqüents, els eclipsis solars són l'espectacle visual per antonomàsia. Per uns segons, la Lluna apaga la lluentor del Sol i aquest es mostra els seus aspectes més desconeguts, com la fantasmagòrica corona solar. Aquest efecte ha intrigat des de fa molts anys a la humanitat, ha paralitzat guerres, ha atemorit monarques, ha fascinat a científics i a alguns els ha costat el cap. En general, ha estat la causa de fascinació de tota la humanitat i és una oportunitat per a meravellar-se i aprendre. En aquest vídeo us informarem de on, com i quan gaudir de l'eclipsi de les nostres vides. Una experiència en la qual la seguretat ha de córrer parella i com l'eclipsi ha de ser total.